Hola, agent zero negatiu. El Banc de Sang i Teixits de les Illes Balears té una missió per a tu. Així engega la campanya que ha llançat el Banc de Sang de les Illes. Ho fa a través de la fantasia i s'inspira en agents secrets com James Bond o la Pantera Rosa. L'objectiu, trobar persones del grup seronegatiu. Crear consciència i sobretot fer molta pedagogia entre els nostres donants i els nostres ciutadans de la necessitat no només de seronegatiu, que és el punt de partida d'aquesta campanya, sinó de la importància de tots els grups sanguinis. El grup seronegatiu és el del que més reserves manquen perquè poques persones el tenen. Només una de cada 10 persones té aquest grup sanguini, que és especial i poc freqüent. El desconeixement n'és una altra de les causes. El 2022 la mitja fou de 68 donacions setmanals i enguany es vol arribar a les 95. És la manera de regalar un bé molt preciat que no se pot substituir i que no se pot produir. La sang del grup seronegatiu pot ser rebuda per qualsevol pacient. En canvi, els donants d'aquest grup només la poden rebre d'aquest mateix. Una raó més asseguren per col·laborar i convertir-se en un agent amb llicència per a salvar vides. Aquest missatge no s'autodestruirà. Pots tornar-lo.